Amb l'Anna parlarem ara de Polseres Vermelles, aquesta sèrie que fan cada dilluns a TV3 i que s'ha convertit en un fenomen espectacular. Mireu, si no, què va passar dijous passat en una llibreria de Barcelona. S'hi presentava el nou llibre de l'Albert Espinosa, que és el creador de la sèrie. Doncs bé, com que s'hi van convidar alguns dels protagonistes de Polseres Vermelles, doncs, en fi, què va passar, Anna? Explica'm. Doncs que es va haver de suspendre l'acte perquè hi havia més persones que aforament. És a dir, l'aforament era limitat i hi havia més de 1.300 persones, per tant, l'han hagut de cancel·lar. Mm-hmm. És que va ser un èxit, eh? No, semblaven com si fossin futbolistes. El llibre es diu Si tu em dius vine, ho deixo tot, però digue'm vine. Aquest és el títol del llibre que ha fet l'Albert Espinosa i que, d'altra banda, també està sent un rècord de vendes. O sigui que volem parlar amb l'Albert, però també volem parlar amb dos dels protagonistes de Polseres Vermelles, la Joana Vilapuig, l'Àlex Moner i l'Albert Espinosa, que passin. Jo espero que us conegui. Hola, Joana, com estàs? Hola, què tal? És que s'embolica. Ens veu el temps, per favor. No us falleu. Sí, vosaltres mateixos, us hem portat el sofà. Va, seieu, pobres, que si no... Perquè com que esteu acostumats a viure junts, perquè ens consta que per fer aquesta sèrie heu viscut molt junts, sí, doncs hem pensat que us posaríem a tots en el sofà. Va, deixeu-me dir-vos primer. Sou com els Beatles, no? Com ho porteu, això, d'aquesta fama tan, tan sobtada? No ens ho creiem. No? No. Bueno, la veritat és que la primera vegada, o sigui, aquest dijous va ser la primera vegada que vam veure el que havia repercutit Polseres en Catalunya, diguéssim. Sí. Però fins aleshores, no. Almenys jo mai havia viscut alguna cosa així. No. Però jo he llegit a La Vanguardia que tu vas dir que et vas sentir una mica com el Justin Bieber, que és aquest ídol d'adolescents, no, en aquella presentació. Això és cert? No, un fenomen. No ho vas dir, no. Ho desmentim. Però una mica l'heroi de la jornada sí que t'hi vas sentir, perquè em sembla que vas ser l'únic que vas poder arribar a la presentació, sí, no? Els altres estaven... us vau quedar amb les ganes. Ells es van quedar a Diagonal, estaven tots en un bar, la gent va començar a seguir el Miquel es va fotre dins el bar i, clar, estaven tots allà. Jo vaig arribar amb uns amics per darrere, diguem, per la porta darrere, i vaig poder entrar. Però bueno, tu... Però pura sort. Vau haver de marxar per la porta de darrere o pel pàrquing, no? Sí, plan... jo crec que, sobretot a la gent que va venir, si ens veu, que jo crec que no es pot tenir millors seguidors d'una sèrie, no? Jo crec que tenim els millors seguidors que existeixen perquè van venir a veure'ns i ens van mostrar carinyo cap al llibre, cap a la sèrie, i crec que va ser absolutament increïble, però, clar, hi havia tanta gent que quan van saber que l'Àlex que s'hi va arribar i jo començava amb la presentació, van començar a cridar volem entrar, i va haver com un petit problema de balança. No? I... La pròxima vegada hauràs de fer la presentació, jo què sé, al Palau Sant Jordi o a l'Estadi Olímpic. No? Bueno, és que jo crec que el llibre diu, si tu em dius vine, ho deixo tot, però digue'm vine, però crec que van venir tots... Era que venissin, però no tots a la vegada. No? I... Exactament, aquest és el llibre que acaba de presentar l'Albert Espinosa amb aquest titular que està clar. Un llibre que parla una mica de la vida, també, que tots hi ha moltes reflexions sobre la vida, no, que ens poden servir a qualsevol. No sé si tu consideres que fas llibres d'autoajuda, perquè tens una certa tendència a donar, doncs, una mica de filosofia de vida. Bueno, a mi m'agrada fer llibres, aquests llibres d'aventures, de tendresa, i com dius, pues, sí, va molt bé, és líder de vendes i porta 4 edicions, però jo crec que parla molt, i la idea de que presentessin ells és perquè jo i el protagonista tenim una cosa en comú, que és que busquem 12 perles a l'any. Jo em passo l'any buscar 12 persones que no he conegut però que em marquin, no? Perquè jo penso que les persones més importants de la teva vida encara no les has conegut, no, no saps si s'ha tirat un cotxe o si han patit una malaltia. I m'agrada molt fer aquest any el resum i trobar aquestes 12 perles, i dintre les 12 perles trobes 2 o 3 diamants, no? I aquesta gent m'agrada, com fa el protagonista de la novel·la, aturar mons, no? Jo crec que el que més bonic és aturar el món per millorar-te i millorar-ho, no? I el millor de tot és que l'univers premia la gent que l'atura, no? I 6 de les 12 perles de l'any passat, pues, van ser els Polseres, i fins i tot alguns em van donar trossos d'ells per posar la novel·la, amb la qual era molt bonic que el presentessin, i sobretot veure nois i llibres, que jo crec que és una imatge que no es veu molt i que era molt bonica, no? Passa que va ser tan espectacular que... Tenim una imatge de tu escrivint aquest llibre durant el rodatge de Polseres Vermelles. Sí. Ho has fet coincidir. Jo crec que és molt curiós, perquè m'he passat com mitja vida... Aquesta és una de les habitacions on passa la sèrie. Aquí vivia, crec que el Lleó i el Jordi, si no m'equivoco, sí. I era molt bo perquè molts cops, pues, me'n quedava a escriure part de la història, no? Jo sempre he pensat que 10 anys de la meva vida el vaig passar en un hospital de veritat, i els 3 mesos d'escriure el Si tu me dices ben, en un hospital de mentida, no? I sobretot jo crec que hi ha moltes casualitats, perquè fins i tot el títol me'l va donar una dona de 90 anys en una fleca, em va venir i em va dir, tu t'agraden els títols,
llargs, sí, i em va dir, si tu me dices ven, lo dejo todo, però dime ven, diu, la vida canvia molt si et diu vine, no? I el títol original meu era Amar se conjuga en passado, no? Perquè un home gran a l'hospital un cop em va dir que quan estimes una persona dius jo estimo, no? Però quan la pierdes dices jo amé, no? I ell deia que amar sempre se conjuga en passado, no? Però crec que la dona de la Fleca era quasi una perla de la meva vida i li vaig posar aquest títol i per ara m'ha portat molta sort. I tu escrius molt sobre el que et passa a la vida, no? Per exemple, aquesta sèrie de Polseres Vermelles, la teva història podria ser semblant a la que viu el Lleó? Bueno, jo crec que és una barreja. Jo vaig agafar el Montgró, que va ser un llibre que vaig fer on estaven les meves experiències del càncer portats a la vida, i vaig adaptar el llibre per portar-ho a la sèrie. Jo vaig dir que no tres cops, a mi em van oferir fer la sèrie, i vaig dir no, perquè ja havia fet coses d'hospital. I el quart cop vaig pensar, per què no, no? Crec que el més bonic de fer polseres és jo, com vaig molt sovint als hospitals, doncs els nens que estan malalts t'ensenyen la polsera vermella, no? I estan superfeliços, no? I tenen herois que estan malalts, no? I crec que és molt bonic perquè quan jo era petit no tenies un heroi que estigués malalt, no? I ara tenen sis i quins sis, no? Que són molt, molt xulos. No sé si vosaltres l'heu llegit, aquest llibre que ha escrit l'Albert. A trossos. A quina edat s'ha de llegir aquest llibre, Albert? A veure. No, jo crec que a partir dels 10 anys pot agradar. Jo crec que pots entendre diversos nivells, suposo, també. Jo crec que sí, perquè jo crec que em baso en perles reals i fins i tot hi ha un tros que a mi m'encanta, que és... Jo vaig conèixer un home que amb una amica anàvem a comprar un sac de boxa, feia tap boxing, i era un home de 80 anys que tenia un sac de boxa, i abans de vendre el sac de bolsa, ell va ballar amb el sac, li va donar cops de puny, i ens va explicar que dintre del sac ell guardava trossos de roba, trossos d'objectes de la gent que havia perdut a la vida, no? I deia que si ballaves amb aquell sac era com ballar amb la vida, no? I que si a vegades tenies un problema o estaves enfadat per la pèrdua, si donaves un cop de puny, tota l'amplitud de les teves preocupacions desapareixia, no? Jo m'he comprat un sac ara, no l'he omplert, però jo crec que això ho entén qualsevol persona de qualsevol edat, no? I crec que això TV3 per mi és per treure's el barret de posar polseres en un horari de prime time per tots els públics, i el mig milió i ser líder demostra que no hi ha llibres per qualsevol edat. Jo crec que hi ha llibres per tothom i a tothom li agrada. No, jo us hem de dir, tant l'Anna com jo, com tot l'equip, que estem disfrutant molt amb la sèrie, que ens encanta i volem saber-ne moltes coses. O sigui, que ara farem una pausa per la publicitat i després en parlem. Però Lleó o Àlex, jo m'agradaria saber, tu que a la sèrie surts sense cabell, sí, i aquí tens aquest cabell tan fantàstic, què és millor, tenir cabell o no tenir cabell? Jo ja no podré arreglar-ho, això, però m'agrada saber-ho. No, jo diria que és millor tenir pèl. Sí? Ho sento molt, però tenir cabell és millor. Però trobes que és més pràctic no tenir cabell? No. Sí, és més pràctic, això veus? Sí. Clar. Notes més l'aigua, la dutxa, sí, però a mi m'agrada més amb pèl. T'agrada més amb cabell, sí. Molt bé, doncs que et duri. Vale. Fem una pausa i tornem de seguida i ho sabem tot sobre polseres vermelles. No us n'anareu i estarem aquí, fins ara. Falten 3 minuts per les 6 de la tarda. Avui estem fent un divendres amb dos dels protagonistes de Polseres Vermelles i amb el seu creador, l'Albert Espinosa. Tenim l'Àlex Moner i la Joana Vilapuig, que són el Lleó i la Cris de la sèrie. I amb ells volem, en fi, saber-ho tot d'aquesta sèrie. Tot, és que, tot? Com que, bueno, tot potser no, va, ja et deixarem alguna cosa. Una primera cosa que hem de dir sobre la sèrie, i és que avui... A l'episodi d'avui, atenció, perquè passen coses molt importants pel que serà després el desenvolupament de la història. O sigui que avui no se'l pot perdre ningú. Polseres Vermelles aquesta nit després del Cracòvia. Va, Anna, anem a saber com s'ha fet aquesta sèrie i tot. Aquestes coses. El que no ha sortit publicat enlloc. A veure, nosaltres sabem que rodàveu a Cabrils, a la muntanya, però us allotjàveu en una casa de colònies. Vull saber com era aquesta casa de colònies i com era la vida allà amb els protagonistes. Tenim fotografies, tenim proves, no podeu mentir. Anem veient les fotografies i ens aneu explicant on dormíeu, si dormíeu junts, separats... No la veiem, la foto, a veure. Home, doncs tenim unes quantes, que es vegi la fotografia. Que estan al bloc del Polseres Vermelles. I la casa aquesta, on estava? Cabrils, eh? També en el mateix lloc on rodàveu? Estava a Llavaneres, em sembla. Com? A Llavaneres. A Llavaneres. Al costat, res. Al costat de la casa. Perquè aquesta casa on rodàveu era una mútua abandonada o no? O m'estic equivocant amb aquesta informació? Sí. Sí. Molt abandonada. Estava a Cabrils a dalt i... Home, molt abandonada, però encara fa... O sigui, no cauen les parets, per entendre'n. No, està tot igual, eh? A dintre està tot igual. Sí, hi ha llits i tot. O sigui, rodàveu en aquest edifici que està abandonat, allà és on era la clínica, per entendre'ns, on era l'hospital, i després tots vivíeu en una casa de colònies. O sigui, per vosaltres va ser com passar uns mesos de colònies. Sí.
Quant d'estona va durar el rodatge? Va durar 3 mesos i 10 dies, o alguna cosa així. Sí, però nosaltres vam estar... Bueno, vam estar 2 mesos a la casa. I a l'últim mes, com que teníem col·le, doncs tornàvem a casa. I durant l'estiu, quan no estàveu rodant, durant el temps lliure, què fèieu? Jugàveu a... Majoritàriament jugàvem a daus, la veritat. Al mentider, sí, sí. Al mentider, tots junts? Tots junts. Perquè estàveu ben avinguts, eh? Sí. Éreu més o menys de la mateixa generació. I em consta que teníeu una piscina que utilitzàveu de tant en tant i no a les hores de sol, no? Per què? Perquè no ens podia tocar el sol, aleshores, clar, no ens podíem banyar amb el sol, perquè havíem d'estar blancs, i només ens podíem banyar o de nit, o als matins quan arribàvem, que era rodatge de nit, i arribàvem a les 7 del matí, i ens banyàvem. Aquí estan sortint preguntes dels nostres espectadors, que diu, qui era el més dormilega? El Marc. El Marc? Sí, el Marc. Quin personatge és? El Toni. El Toni. I un altre que deia, fèieu festes allà a la... Alguna vam fer. Sí? Alguna vam fer, sí, sí. Albert, s'han portat bé per això? Jo vaig anar algun dia i jo crec que era divertidíssim, perquè jo crec que tenien la vida a l'hospital, que treballaven molt bé, perquè havien d'aprendre's els papers i tot, però jo crec que tenien una força. Jo crec que aquí també el Pau Freix és el director, que és un dels pulmons d'aquesta sèrie, doncs des d'Herois els va unir i es van fer amics de veritat. Jo vaig anar un dia i no em vaig quedar a dormir perquè estaven molt bojos i tenien les idees molt boges, però era molt divertit. Jo crec que t'esprenia força i es menjava molt increïblement bé. I és curiós, amb la naturalitat amb la que actuen, almenys, és que en cap moment sembla que estiguin fent un paper, vull dir que ho fan molt bé, com a actors. És que jo crec que aquesta és la gràcia, perquè estan fent malalties com l'anorèxia, com el càncer, com l'atac de cor, i crec que la brutalitat és que abans era l'Àlex i el minut després es convertien en el Lleó, i jo crec que aquí va haver una força en deixar durant un any escriure els 13 capítols i poder tenir temps d'escriure els lleis, que jo crec que van fer una feina absolutament increïble. Jo crec que tot això és també gràcies a l'organització que van tenir, com per exemple posar-nos a tots en una casa de colònies, que allà vam establir una relació d'amistat real. Això us ajudava després a l'hora d'actuar, suposo. Exacte. I tu eres l'única noia del grup, que anaven tots els nois en una habitació, com a les cases de colònia, i tu en una altra per separat, o tots junts? La primera nit, sí. La segona ja. La segona ja tots canvia habitació i festa i alegria. Hi havia sereno a la nit? Perquè, clar, si no hi havia els vostres pares, qui us tutelava? Perquè sou menors, no? L'Anna, que era com la que estava amb nosaltres allà a la casa. Ens cuidava. Sí. I, bueno... I tu, Àlex, saps tocar la guitarra i animaves molts moments, ens han dit? Almenys tenim alguna fotografia. La guitarra tocava amb el Miquel, el que fa d'Ignasi, el Toni, que és el que fa de Marc, o sigui, el Marc, que és el que fa de Toni, i el Nil també tocava, que és el que fa de rock. Tocàvem bastants, i l'Igor també. Recordes que li estaves tocant en aquesta fotografia? Quina cançó? El Sense tu? No, no. Em sembla que no, el Sense tu. Caram, però la saps tocar? Sí, sí, sí. I Igualada, fins i tot, quan va fer la presentació, la van cantar tots a coro. Sí, sí, ara ho veurem, tenim imatges. Quina vergonya. Ah, sí, tenim imatges, mirem-les, doncs. Tenim unes fotografies, però em sembla que primer vull repassar... Ah, sí, és que aquesta és la cançó, però no és l'Àlex cantant, eh? Aquesta és la cançó original. Sí, la cançó original. Després veurem imatges de la presentació, però abans, els textos, com us empollàveu, com estudiàveu els textos? Perquè, clar, estàveu allà concentrats... Com era el dia a dia per repassar? No sé si teníeu algun coacher, alguna persona que supervisava. Tenim un coach que es diu Laia Ricard, que li enviem un petó fortíssim des d'aquí. Sí. Que, bueno, ens va ajudar moltíssim a temes d'interpretació i d'aprendre el text. La veritat és que cada dia, durant el rodatge, dedicàvem mitja hora, una hora i mitja, dues hores, més o menys, a aprendre'ns el guió. Una hora i mitja, dues hores, a aprendre'ns i repassar el guió. I ben depèn, potser rodaves una escena en aquell dia i et passes tota la resta assajant, perquè l'endemà no tenies temps per assajar-te-les i així tot el rato. El ritme era bastant fort. Sí, era rapidet. Sí, i a part els últims 4 capítols el Pau i jo van canviar molt el guió, amb la qual cosa es van tornar més bojos encara perquè tenien molts dies, però va canviar una mica, les trames van canviar una mica i jo crec que va ser molt xulo poder fer els 13 sense rodar-lo, sense emetre la sèrie, amb la qual ja estava tot enlatat i no han canviat res. I també tenim la prova que demostra que tenia una molt bona relació amb el Pau, amb el director. Hi havia molta complicitat. Tenim una foto molt maca. On esteu vosaltres amb el Pau? No sé si la tenim. És aquesta.
És preciosa, perquè jo, a sobre del meu director, no m'assec així amb aquesta tranquil·litat. No, per tant... home, però tu no tens 15 anys, Anna. Home, però aquest bon rotllo, escolta'm, s'agraeix, no? Mira com riu la Joana. És que jo crec que el Pau és un mago. Jo crec que sap com fer-los actuar, però sobretot jo crec que és un... Jo almenys des d'Herois he trobat una ànima bessona i sempre ho dic, ha fet una història cinematogràficament filmada i increïble, no? Això que totes les músiques siguin de grups catalans, suposo que també és una aposta vostra, no? Sí, això sí, sobretot el Pau que ha escollit les músiques i la idea també de que sortissin tots els actors no fossin de TV3, no? Que fossin cares noves, no? Teníem ganes de fer una sèrie on no sortís ningú de Típic, no? I crec que... Jo que he estat a molts rodatges, el millor rodatge que m'ho he passat és de la Polseres Vermelles, perquè venies a l'hora de dinar, et diverties, jugaves a bàsquet, feies carreres en cadira de rodes, i sobretot alguna cosa increïble que potser la gent no s'imagina, però parlar amb ells és molt interessant. Jo crec que hauria d'haver cada dia, hauries de poder parlar amb un nen, amb una persona menor de 17 anys, jo crec que hauria de ser obligatori a la vida, no? I de vegades no pots parlar amb nens, però et donen una força i uns consells que jo recordo converses amb ells que m'han canviat bastant la vida i crec que hauria de ser assignatura obligatòria poder tenir una hora al dia una conversa amb un nen. Mira, ara llegim un missatge que és què us diuen al col·le, a vosaltres dos o a la resta capítol, de companys. Sí que clar, era com la novetat, però ara... Ningú diu res. Tot és molt normal. No, a veure, algun comentari, algun profe... Clar, sobre la vostra actuació, clar. No? Sobre l'experiència... Perquè vosaltres voleu ser actors? En el futur o no? A mi m'agradaria. A mi també. Sí, tots dos? Doncs heu començat molt bé. Vull dir que, per tant, no ho descartem. Escolta, tenim la imatge aquesta de quan cantaven o no? Sí, tenim, i els sentirem cantar, també? No, tenim les imatges en forma de fotografia d'aquell moment en què es van animar, el que explicava l'Àlex, i aquí ara, esteu cantant el Sense tu. Jo no sé, aquesta cançó. Àlex, tu afines bé? Sí. T'atreviries a... No. A capella, no, eh? Jo t'acompanyo. Pensa que les teves fans estarien molt agraïdes, eh? Guanyaries molts punts aquí. No, home, però ara, pobre, és que jo entenc, eh? Home, si tingués una guitarra encara... Jo aquí intentant, no? Ja va ser... Sense guitarra. Home, podria, si portar una guitarra, podria cantar la Joana. No. Llàstima que no t'havien guitarra, preparat, eh? La això no vegada que tenia vingueu, preparat. Com que ara respondrem ja alguna de les preguntes de sortir aquí, hi haurà segona temporada de Polseres Vermelles, com que no es descarta, Albert, no es descarta. Jo crec que molts fans, ja 50.000 fans al Facebook, des d'aquí els enviem un petó de Polseres. Jo crec que està a prop, la segona temporada. No tenim el sí definitiu, però sí que podem dir que la segona temporada, si és, serà molt diferent a la primera. I si hi ha segona temporada, tornareu, i llavors, quan torneu, llavors aquell dia cantareu. D'acord. Sí, quedem així, eh? Quedem així. Sí. Perfecte. Va. I ara el que farem per això Venga. És veure una mica del que podreu veure en el capítol d'aquesta nit. Insistim, és un capítol important, els que seguiu la sèrie. No us el perdeu, perquè passaran coses. Molta. I ara us n'avancem alguna. El Lleó fa 15 anys, i els 15 només es fan una vegada. I crec que als Polseres li haurem de fer una gran festa perquè no l'oblidés mai. Idees? No hi estic d'acord. Si el Lleó no vol que li fem cap festa, hauríem de respectar la seva opinió, no? Ui. Primera crisi de parella. Vols parar de dir bestieses? Mira, Cris, el Lleó és el Lleó. Segur que em vol. Per això diu que no em vol. Si volgués ho diria, Jordi. A més, a mi m'operen d'aquí 2 hores. I jo no estic per festes. Però no deies que només era una ressonància? Després estaràs perfecta i podràs venir a la festa. Jo dic que estaré fatal. O sigui que estaré fatal. Aquest és només un punt de partida. Mireu el capítol i veureu com acaba. Nois, Albert, jo sempre que et veig et dic Cristina i a tu et dic el Lleó, però Àlex i Joan, digues. Podries fer un saludo especial? Un saludo. Sí. Saludo a la meva àvia, que ahir va fer anys i que me l'estimo moltíssim. Molt és que m'ho va demanar i... Doncs està bé, està saludada. Saludar a l'àvia. Nois, gràcies per emocionar-nos cada dilluns. Allà estarem, amb Polseres Vermelles. Moltes gràcies després. Gràcies, Anna. Demà. Me'n vaig cap a Calafell.